Tot s'hi val, el podcast que no necessites. Amb Laia Bonjorn, Carlos Roger i Marc Garcia, el Dream Team que no sabia que era un equip fins fa molt poc. Cada dimarts, a les 8 del vespre, a YouTube i a Spotify. Actualitat, safareig i esport, perquè aquí tot s'hi val. Benvinguts i benvingudes al programa 14 de Tot s'hi val. Avui, dos persones! Dos. Com deien en portuguès, dos. Per què són dues persones avui, Carlos? Perquè un ha preferit treballar que estar amb nosaltres, bàsicament. El Marc, ara mateix, està aquí present. Sí, però no l'ensenyarem perquè el donin pel sac. Està a la peixera. Està a la peixera, però... A veure que no la caguis, És pesetero, és com un Núñez. El diner, doncs cap al diner. Això és voluntari, doncs el Marc ha preferit altres coses. Molt lleig. Avui he dit tu. Avui tu i jo. Avui podré veure l'ordenador de la Laia. El veuré tot. Avui he dit tu i jo. Primer programa amb una baixa de Tot s'hi val. És el primer programa de la història que som dues persones. Espero que no es repeteixi més vegades. Encara que molt probablement... Ho dius per mi? No. Vale. Encara que molt probablement... A veure, Marc, el Marc ens està parlant i no està acostumat a ser tècnic, no? Per lo que veig. Ui. Marc, un saludo! L'any que ve... he pujat molt el volum. Vale, ara sí, no? L'any que ve serem dos perquè la Laia marxa d'Erasmus. A veure quan aguanteu. Fer programes de dos, a no ser que la Laia... Molts problemes estic tenint amb l'Erasmus, Vull dir, problemes aquí, problemes al pis. Marxa un company del pis nostre també d'Erasmus. Però tu no te'n vas d'Erasmus. No, jo no, però el company sí, a veure què farem. Vull dir, el pis no el pagarem 3. Pues que vingui el Marc. Sí. Vols venir, Marc? Et falta molt per venir. No et motivis, amb el micro. És que Parla-ho. No és broma, no és broma. La veritat, estem buscant gent. Et mudaràs de 2 carrers cap a dalt a 2 carrers cap a baix. En fi! He vist que el dilluns teu va ser molt bonic. Vull dir, no ho acabo de llegir, no, ho vaig veure a les històries. A les històries d'Instagram de la Laia Bonjorn, que anà amb unes flors. Qui te les va regalar, aquestes flors? No, Laia. jo les vaig regalar. Te les vas comprar? No, jo les vaig regalar. Aquí? Avui és el cumple de la meva tieta, que segurament no s'escoltarà aquest podcast, però en el cas de que se l'estigui escoltant, un saludito. No sé quants anys fa, 40... No saps quants anys fa. No, realment no. Liada històrica. Però dona igual, perquè els anys no són res. Tens raó. Si un aniversari, després els anys és lo de més. L'edat és un número, i ho dim pel Marc Garcia. Vaig anar a Floristeria Navarro a fer un ram de flors personalitzat. Floristeria Navarro? Sí. A Barcelona Víctor Navarrosa. Vaig pensar, dic, a veure si és algú familiar No, però o algú. jo sé que el Víctor Navarro va a una floristeria a Barcelona molt coneguda, però no sé quina és. És que aquesta és molt coneguda, perquè doncs serà aquesta hi ha una al mercat, que ara no sé com es diu el mercat. No. A Boqueria? No. Al carrer València hi ha un mercat que hi ha Flores Navarro, que pots fer els rams que tu vulguis, no és publi. Va costar diners? No, sí, clar. Que però ens una mica, no? Que la flor va a €1? No. La unitat? No. Depèn del tipus de flor que tu agafis. Aleshores, avui, perquè jo m'ha sortit més car perquè l'enviava al treball. Aleshores, avui l'ha rebut a la seva oficina de sorpresa. Bàsicament que sóc la millor neboda de Catalunya. Això fa molta gent, amb les parelles? Vull dir, d'enviar flors així random. Bueno, és el que em surt a TikTok. Sí, no sé. Avui he fet el meu segon TikTok, Estic agafant... toque. I tu què tal? No estàs agafant res, el que estàs és enamorat. Oh, l'ha soltado, Molt bé. Tenia algo que dir a la tertúlia, però no me'n recordo, Mentre que tu te'n recordes. Que fa molta calor. Mentre que tu te'n recordes, jo diré que la meva nova obsessió, a part de les flors, el Marc m'està fent senyals de fum i no sé què està fent. Que pesat. Marxa ja, home, marxa ja. No sé què dir. No sé el que està dient. En tot cas, una cosa que també involucra el Marc és una nova obsessió que hi ha ara a classe, que és fer sudokus. Treballem normalment amb diaris, normalment estem treballant ara amb diaris i no fem cas al diari, bàsicament agafem la pàgina de passatemps i ens dediquem les 6 hores lectives a fer sudokus. Avui el Marc ha fet un que jo portava molta estona sense fer. Que gran, Que no he pogut fer-ho, li dic al Marc i me'l fa en una hora, me l'ha fet. I això anem. Sudokus jo li vaig pillar un dia gràcia i ara no. És depèn de l'època, de vegades li pillo mania jo també. Estic molt culturoteca, quan vaig a classe.
Vull dir, em poso a llegir articles així ràndoms Ja. de política o de cultura per aprendre una mica. Així vinc aquí i parlo d'això. Jo no tinc res més. Ah, mira, el Marc se'n va ja. Adéu, Marc. Adéu. Ah, que se'n va pixar. Adéu, Marc, adéu. Avui crec que serà un programa diferent, però Avui no hi ha notícies no hi ha notícies, no. per comentar. Bueno, No sí, passa res. jo voldria dir una notícia que tu segur que l'has vist a internet. És que un grup científic de Texas, als Estats Units, no sé què ha fet amb l'ADN i ha com reviscut una... 3 llops eren? 3 Jo llops? últimament haig de dir que estic molt fora, eh? Sí. Aquest 2025 no està sent fàcil, com tots sabeu, i Lobos- estic molt fora de tot. Es diu Lobos Gigantes. Era una bueno, está en extinción. Gigantes. Sí, han revivido el lobo huargo de Juego de Tronos, o casi estos son Lobos Rómulo Remo. gigantes. La empresa colosal Bioscience anuncia el nacimiento de crisis de crías con genes de lobo gigante. El temible ¿Gigante cani. o gigante? Aquí pone gigante. Aquí posa gigante. Ah, gigante. De Juego de Tronos. Gigante se'm Gigante. fota. Es gigante es lo de Jar Romero. Sí, Gigantes. per això. Bueno, es que me ve el gigante, me ve gigantes. No sé, coses que passen. Això significa que hi havia una raça que estava exhaurida i aquesta gent, amb l'ADN d'uns diferents llops, amb l'ADN d'uns ossos de fa 10.000 anys, no sé L'han reviscut. L'han reviscut. I ara hi ha 3 cries d'aquesta temida raça perquè crec que era molt perillosa, perquè era molt Pura gran. tecnologia. Què et sembla això? Bé, tot el que sigui Sí, però... avivar el planeta, Ai, que que tornarem, no siguin humans. tornarem perquè- a reviure el T-Rex i els dinosaures. No crec tant, Però una espècie de tant en quant va bé tornar-la... Bueno, 10.000 anys, portar la vida, vull dir, són uns quants. Ja. I res més, no tinc més notícies. Jo anava a dir una cosa i ara no sé què és. Jo m'he d'apuntar les coses per tertúlia perquè se'm passen pel cap caminant, que fa molt bon temps a Barcelona, per cert. Vull dir, he anat amb màniga curta i estava suant. Estem entrant en l'època que portar jaqueta està perfecte perquè no passes ni molta calor ni molt fred i quan te la vols treure tampoc passes ni molta calor ni molt fred. Per tant, ideal. Però és que aquí fa calor i vas amb això, eh? Aquí no fa calor. En aquest estudi sempre fa o molt de fred o molta calor. És moment I de avui nois, no fa molta calor. alpargates. Alpargates, pantalons de lino, pim-pam... Home, el lino jo crec que falta un mes. Jo vaig amb lino, ja. Jo crec que falta un mes encara. No. Jo és que el lino l'associo massa a Ja el estiu, podeu traure. Segons el Carlos? Ja el podeu treure, el lino. A fer canvi. Bueno, el és que canvi... jo l'he tret tot l'any, en veritat. No, a Els l'hivern no. pantalons aquells vells. A l'hivern no. Bueno, els vells són de pana, però... A l'hivern no toca el lino, no? Al gener ja l'he tret. Molt bé. Què fem, dius? passem? Sí, passem. Avui és una mica... Què Sí. fem? Vinga, va. Fama i drama. El Marc ha tornat d'arribar. Sembla que no se'n vol anar, Sembla que es fa l'interessant dient-se sí, jo m'haig d'anar, no faré programa i no para d'entrar, sortir... En fi! No vol parlar avui la Mireia? Avui és un gran dia, Per què? comentar, no sé si vol comentar alguna cosa. Li he dit les meves polèmiques que portava avui, les coneix. Així que, Marc, tu també pots fer comentaris, encara que tu no t'he dit el que parlem avui, però bueno. Avui vull denunciar Fama i Drama, que és el meu petit raconet per queixar-me, una temàtica sèria que, malauradament, es veu més del que voldríem avui dia. Veig que no te l'has mirat, tu vaig dir ahir per la nit, i encara no t'ho has mirat, Sí, sí que ho he mirat. Sí. El que ara estic agafant informació. Avui parlarem d'una persona que jo no sabia que era fins fa molt pocs dies, que es diu Paugli, i no he aconseguit trobar el seu nom verdader. Es dirà Paula, però no he aconseguit trobar Paula és segur. nom i cognoms per internet. O sigui, bueno. Seguríssim que es diu Paula. Paugli, un home estrany i que potser primera escolta no sabíeu qui era. Jo tampoc, com he dit, tampoc sabia És nom de quan fins te fa poses... uns dies. És nom quan te poses a Instagram quan estàs a 6è de primària, et dius Paula i fas Clar, per això, Paugli, per i s'ha això, quedat Paugli. per això m'ha semblat raro com que es digués així. No sabia si era un nom així mig anglès. En fi, anem a parlar una mica de lo que li ha passat a aquesta noia en aquests últims dies. Ojo, Mireia, primer comentari. És la germana d'un altre influencer que es diu Claudieta. Que dic això, que és la influencer
O sigui, és la germana d'una influencer que es diu Claudieta. I qui és la Claudieta? És molt petitona i molt mona i tot rosita i té un nòvio que té un septum. Molt petitona, d'edat, Molt cuqui. Ah, sí? No em sona res. que té un nòvio que té un piercing. Grandíssima informació. Estrenem Sintosèrie, no és mala. Pauli és una creadora de contingut espanyola, concretament és d'aquí de Barcelona, de 25 anys que penja contingut a xarxes socials relacionat amb el tema de l'skincare. Tu t'agrada l'skincare o com? No, però me n'han fet. Avui, per cert. El Carlos està canviant de tendències, últimament. Això, relacionat amb el skincare i la moda femenina. Olora. Es nota, la cremita de les manos. Té gairebé 882.000 seguidors a TikTok i durant l'última setmana ha estat notícia al món de les xarxes per una cosa que li estava passant. I és que fa unes setmanes la Pauli explicava als seus seguidors que des de fa un temps està sent assetjada per un home que va conèixer al seu gimnàs de Barcelona. I dic Barcelona perquè és important la localització en aquesta història. Yo empecé nueva en el gimnasio hace como 3 años, en el de Barcelona, y había un chico que sabía muchísimo y pues súper majo, me ayudaba siempre, o sea, siempre quería entrenar conmigo. Al paso del tiempo se obsesionó muchísimo, me escribía cada día de ir a tomar algo, de ir de viaje, de hacer 1000 cosas. Yo no le contestaba, jamás le contesté a ningún mensaje, fuera de cuando me preguntaba algo de hoy te va mejor entrenar por la mañana o por la tarde. Si me decía de quedar y tal, que no contestaba, los entrenos me hacía sentir tan incómoda y me soltaba comentarios tan bestias. Es veu que, com bé diu la Pauli, és que és increïble la història, el noi es va oferir a ajudar-la amb les màquines del gimnàs i a partir d'aquell moment es va començar a obsessionar amb ella. I li va començar a escriure molt, li deia de cada constantment, i ella no li contestava i només li parlava per temes relacionats amb el gimnàs, com si volgués posar distància i ella no li donava més bola, no? Fins i tot el noi va arribar al punt d'anar dient pel mateix gimnàs que eren nòvios. Jo no sé si era un monitor, crec que sí, del gimnàs o què, però anava dient que eren nòvios i, a més, tenia de fons de pantalla una foto de la Paula i el WhatsApp també la tenia agregada amb mi amor o alguna així. Total, que el noi vivia en una realitat paral·lela. Tu pots fer comentaris, perquè és una mica un debat. Estic flipant. Quina por. Al final de la primera part de la història és que el van fer fora del gimnàs on treballava, perquè la Paula es va queixar i el van fer fora. Dit això, la noia es va traslladar a Madrid per no veure'l més, però és que fins i tot, quan es va mudar a Madrid, el noi va anar fins allà i va fer veure que es trobava amb ella de casualitat als llocs on usualment anava la Paula. Com ella explica en el seu TikTok, que va anar a un restaurant, va penjar una foto d'on estava sopant i el noi es va presentar en aquell mateix moment allà com si s'haguessin trobat de casualitat. Però és que no només això, sinó que el noi no va anar només a Madrid de pas, sinó que es va mudar allà i la Paula explica com es va mudar al mateix barri on estava ella. Y le pregunto, ¿qué haces aquí? Dice, nada, que me he venido a vivir a Madrid. Y ya me empezaron a temblar las piernas. ¿Sabéis lo más fuerte? Que le digo, ¿y dónde? ¿Por qué zona? Y me dice, la misma zona de donde vivo yo. Y así que ya, bueno, es que no sé cómo explicar. Yo me quedé pálida. La Pauli també explica altres moments incòmodes amb el noi d'aquestes últimes setmanes o també, ja no noi, sinó que el podríem anomenar acusador. Què opines tu? Ha passat límits. Ja vull dir, barreres, no, s'ha adoptat tot. Digues. A més, lo més bo és que ha anat... Bueno, lo més bo no, lo més perillós. Ha anat a viure al bloc de davant. Quan ho explicava, deia que li tremolava tot, que estava amb les seves amigues sopant, el va veure passar i quan li va dir que s'havia mudat i va sentir que era al mateix barri, es va quedar sense paraules perquè és molt fort que t'estigui seguint primer d'hora a la teva ciutat, obsessionat amb tu completament, dient-te per quedar tot i veus que l'altra persona posa distància i jo no sé si és que el noi veia que posava distància i no li fotia cas o és que realment hi havia un problema aquí de mecanismes del cap ja més serios. Al no acceptar el no, se li devien girar els cables completament i ha agafat una obsessió que podríem classificar-la de criminal. Tu has vist la sèrie de You?
No, és la del mateix actor de... De Gossip. De Gossip Girl. Jo no m'he vist Gossip Girl, però Jo sé sí, que jo és el tota. mateix. Pues és que la sèrie de You va molt relacionada amb Molt això, relacionada amb això. un noi que s'obsessiona amb una noia, la segueix a tot arreu. És molt perillós això que explica aquesta noia i a mi em fa molta ràbia que alguns... No hi havia molts comentaris així, però sempre és el típic comentari d'un noi dient doncs deixa-li clar que no vol res. No, escolta'm una cosa. Jo, encara que no deixi clar que no vull res amb tu no ets ningú per estar massatjant d'aquesta manera i per seguir-me d'aquesta manera. Crec que tots tenim dos dits aquí i podem veure quan les coses van per un camí o van per un altre. O sigui, és que l'excusa de deixar clar les coses aquí no val. O sigui, no tens cap dret a assetjar-me, m'entens? A part que aquesta noia pobra s'ha tingut de quedar a casa i si ha de sortir al carrer deu sortir acompanyada. No, és que ara t'ho explicaré perquè ha arribat fins la policia i la cosa està anant ja a escala més gran. De fet, ella també deia que li comentaven molt, perquè això va començar... Ha penjat una sèrie de vídeos, quan va penjar el primer vídeo, clar, els comentaris la gent es va preocupar i la gent volia saber com continuava la història, de tal forma que ella ha de continuar penjant vídeos i actualitzant la història perquè si no la gent, els espectadors, ens pensem que està morta. Exacte, sí, sí. O sigui, imagineu-vos... Senyals de vida. La gravetat de la situació perquè tots sabem el que pot passar amb un home obsessionat amb una dona com perquè ella hagi d'anar justificant que està en aquest món. O sigui, és que és molt, molt fort. Com deia, la policia ja sap d'aquesta situació, li ha dit que es quedi a casa i que només surti acompanyada. Podeu seguir la història pel seu TikTok, ha penjat molts dies explicant com es sent ja el seu dia a dia. Que aquesta noia estarà traumada per vida. És que és molt complicat. A part d'ella, no sé si ho he dit abans, però que el noi, des que va penjar el primer o segon vídeo, ja no li escriu ni li diu res i que està molt preocupada perquè no sap si quan passi aquest boom doncs que ella està parlant per xarxes d'aquest tema, quan passi aquest boom, el noi li tornarà a escriure, li tornarà a obsessionar-se amb ella o realment si desapareixerà per sempre. Jo estaria cagada. És de pel·lícula de terror. I si està amagat al seu propi edifici... És com la sèrie que us he dit. I si està amagat al seu propi edifici. És que és tremendo, és que ahir em vaig mirar tots els vídeos terror, i quan baixava a la piscina, la Pauli, la influencer aquesta, quan baixava a la piscina, rebia un missatge de mira cap a quin costat i estava el noi mirant-la, o coses així. Sí, que es presentava a casa seva de Barcelona quan vivia a Barcelona per sorpresa. És que és molt fort. O sigui, jo estic farta que surtin casos així de nois, homes, obsessionats amb dones, d'aquesta violència masclista tota l'estona perseguint a les dones i després, per què tenim por? Per coses com aquesta. Això, té por a veure si ara està amagat i quan la polèmica passi tornarà a seguir-la. Però és que no només això, sinó que va arribar a anar, a partir de tot aquest rebombori, diversos programes de la televisió li van dir si volien no sé si fer una entrevista o explicar el seu cas i va decidir anar al programa d'Anna Rosa, ahir, crec que va ser, que raro, per explicar el calvari que està vivint i que arribi més gent i demanar ajuda, perquè al final és que arribes un moment que on vas, què fas, una crida global a veure quina era la millor solució. El programa ja ha explicat que va demanar un ordre d'allunyament, però que encara no ha obtingut resposta per part de la policia i li han dit que és molt difícil que li donin aquesta ordre perquè si no hi ha amenaça mortal o dany físic, la policia no hi pot fer res. No et sembla fort, això? La justícia s'hauria de començar a actualitzar, perquè potser estan ja als anys 80 encara i potser als anys 80 això no devia passar i ara està començant a passar per culpa de les xarxes socials. És molt bèstia. Sí. Molt fort. Sí, perquè per culpa de les xarxes et pots obsessionar molt més fàcil amb una altra persona i pots arribar molt més fàcil a ella, tens molt més ràpid accés. I a mi, que no hi ha cap amenaça mortal o dany físic, sí, però hi ha el dany mental. I el dany mental, aquí es tracta molt tot lo físic i tot lo corporal, i el dany mental que l'està provocant aquest home, que no diu ni l'edat, ni com es diu, no dona cap informació perquè ja l'han dit que això li pot acabar perjudicant. Però i el dany mental que li està fent? No, és que aquesta noia, vull dir, haurà d'anar als psicòlegs. No, evidentment, però és que... A part d'això, és que potser li ha arruïnat la vida. A mi em sembla molt fort. El cas va començar no sé si el primer vídeo és de fa una setmana o així. Seguirem veient què va penjant per xarxes, perquè és una cosa que a mi també em preocupa com a consumidora. Ara seguiré, perquè ara tinc curiositat. Més que curiositat, vull saber que la noia estigui bé. Jo no tenia ni idea de qui era, i és el típic que et surt el vídeo per xarxes, però el passes perquè és molt llarg i tal, i després em vaig enterar que era una
cosa forta que havia passat i me'l vaig tornar a mirar, però al principi, jo quan veig un vídeo llarg d'aquests, me'l passo, però realment el cas és de sèrie, i de fet ja existeix una sèrie, que és la de You, és el que estava dient. Potser és fan també d'aquesta sèrie. Potser està obsessionat, l'home està obsessionat amb la sèrie aquesta. Ostres, cuidado. Pues obsessionat amb l'obsessionador, no, com es diria? Amb l'home obsessionat amb la dona de la sèrie, bueno. No, deu ser el fan número 1 d'aquesta sèrie. O potser està intentant aplicar lo mateix. Que la gent es mira la sèrie i vegi al final a veure quina idea té, potser. A mi, la policia cas, segur, que ho mirarà. El què? Vull dir, si la sèrie s'assembla tant a lo que està fent, però és que no? jo no... Jo he vist You i van cancel·lar l'última temporada, aleshores ningú sap com acaba la sèrie. Oh. Van cancel·lar l'última temporada? O sigui, no l'han cancel·lat, però com que al principi sí, però després l'actor deia que no volia tornar a sortir, aleshores com que estava un poc en stand-by i no sé què passarà. Haig de dir que jo només he mirat la primera, I la primera, tenint en compte el que he escoltat, el que he llegit i tot el que ha passat amb aquesta polèmica de la Paugli, mirant el camí de, crec que es diu Joe, el protagonista de la sèrie, amb l'altra noia, que no sé com es diu, és bastant semblant. L'únic que, clar, aquí no sortiran les proves públiques de l'assetjament que està rebent la Pauli, perquè no publicarà les converses ni no farà res perquè pot jugar més a la seva contra. Dit això, anem a tocar un altre tema aquesta que també... Aquesta sí que la conec. Aquesta, el que anem a parlar ara també és de hòstia ben dada, Fort. La paraula és fort. I ho vaig veure ahir. Ho vas veure ahir, tu? Sí. Jo no sé quan ho vaig veure, però és que... En quin nivell arribem, és la paraula? Just després de parlar del que acabem de parlar ara, avui només parlem de temes seriosos i per això doble cinta d'atenció, he hagut de buscar una altra sintonia perquè el nivell... El moment, és que el moment no és... El nivell ja és el que deia just després de que sortís a la llum la polèmica que ara estàvem comentant d'aquest noi assetjant a la Pauli, Elena Gortari. És que em ric, és que... Elena Gortari publicava aquest vídeo al seu compte de TikTok. Joder, no sabéis lo que me acaba de pasar, ¿vale? Te lo juro, estoy temblando. Yo voy a clase ahora por las tardes en enero. Entonces, siempre que voy, los lunes y los miércoles, hay un señor de mantenimiento en la misma planta que estamos nosotros. Y siempre que estábamos esperando me decían mis amigos de clase, oye Elena, en plan, ese hombre te está mirando mucho, no sé. Elena Gortari, una altra creadora de contingut espanyola de 21 anys, penjava aquí ahir aquest vídeo explicant, en principi, una història que l'havia ocorregut amb un treballador de la universitat. En fi, com hem escoltat, explicava que un home de manteniment la mirava constantment, li parlava molt, li preguntava on vivia... És que no em surten ni les paraules de lo fort que em sembla al final. A ella en el vídeo se la veia molt afectada, de fet, si ara no es veu per àudio, però se li veia com que estava mig plorant, que estava tremolant en el moment i que no estava gaire bé, estava molt afectada. En principi, era un vídeo que tu el mires, és un vídeo llarg de 3 minuts, 4 minuts, i és un vídeo que el mires i et recorda el de la Pauli que hem escoltat abans, perquè denuncia una situació molt semblant, una situació d'assetjament amb un home. Y el otro día no fui a clase y cogen mis amigos y me dicen, Elena, en plan, que le hemos visto el móvil al hombre este. Y es muy raro porque tiene un fondo de pantalla tuyo. Com podeu veure, una situació d'assetjament molt semblant a la de la Pauli, perquè tenia el fons de pantalla també com l'altre home. A ella continuava explicant la història més o menys i quan passàvem 2 o 3 minuts de vídeo, el to de l'Helena, del to de la conversa, canvia i passa això. Me acerco hoy, no sé cómo me he acercado, porque de verdad que yo tenía aquí todo. Y le digo, oye, mira, que te agradecería si no me preguntas ni te acercas tanto, porque me siento como un poco incómoda. Y en el momento en el que le digo eso, giro la cara un momento, mira el carrito que llevaba, una bolsa, ¿vale? ¿Tú sabes lo que había en la bolsa? Un montón de pelo. Pero pelo de mi color de pelo. Pues como, ¿qué pelo? ¿Qué pelo? El pelo que te estoy tomando. El pelo no, el pelazo que me deja a mí esta nueva rutina de Fructis Lisoqueratina. Va armar-se de valor per acostar-se a l'home i va demanar-li que deixés d'incomodar-la. Com? Però ell portava una bossa amb un munt de cabells. Quins cabells els que t'estic prenent i el cabell que em deixa a mi aquesta rutina de Fructis. Com? La paraula és com? És que... Abans de penjar això... Speechless. Abans de penjar això... Com us quedeu? Com us quedeu? La marca de sabó o de xampú... No és xampú, és xampú. No va mirar? No va mirar?
és el que criticaré jo després perquè això algú ha hagut d'acceptar I el això, representant? abans de que ho pengés ella, ja ha hagut molts passos abans i que en aquests passos s'han dit, vale, això està bé, vale, això... perquè si no està bé, tu van a baix, m'entens? Però és que a mi el canvi de direcció de la història, de quins cabells, els que t'estic... O sigui, ella s'ha hagut de fer la seva pròpia pel·lícula de a veure com lligo, jo me l'imagino, a veure com lligo jo el fructis amb una història que pugui retenir el públic perquè m'aguantin 3 minuts, vaig a fer que em trobo uns cabells... O sigui, es passa tota la història que portava 2 minuts explicant-la, que ho estava passant molt malament, estava tremolant, era mentida. Era mentida. O sigui, l'acting és real. Però és que no és només que sigui mentida i hagi estat 2 minuts retenint el públic allà. El públic, òbviament, quan tu mires aquest vídeo... Preocupadíssim, està cagat. Estàs preocupat. Està cagat. Estàs preocupat com quan mires el vídeo de la Pauli. Jo, o sigui, veus la senyora, la noia quasi plorant. A veure, és que són coses que jo també m'he sentit representada alguna vegada perquè algú m'ha mirat de manera i m'ha fet comentaris que no m'agradaven, m'entens? Però que hagi estat 2 minuts retenint el públic d'aquesta manera i tu seguir la teva història, tu a la teva bola, I és que és una puta publicitat d'un xampú. És de xiste. La paraula és de xiste. Una publicitat d'un xampú. O sigui, és que és tremendo. Hi ha límits que no s'han de passar. Però és que el millor és que acaba... És que una altra paranoia, El millor és que acaba i diu, si tu has cregut, fes que els comentaris sembli real i menciona un amic per saber si realment es veu els vídeos fins al final. És que la meva cara escolta això. Elena Gortari, per favor. Elena Gortari, què estàs fent? No, és que, vull dir, el missatge que a part posa a Instagram, perdona, surt, dona la cara. Un missatge que t'ha fet el teu representant de... No ens val. La veritat que no ens val. Va publicar unes disculpes al seu Instagram, bastant normals les disculpes, que les podria haver escrit qualsevol altra persona, el que deia el Carlos, el seu mànager, i com dèiem, la marca Garnier tampoc ha donat cap altra declaració pública, cosa que a mi, jo crec que haurien de parlar, perquè ha sigut l'empresa o moltes persones abans que han verificat que aquesta publicitat pugui sortir a la llum i que això ara ho estic veient moltes altres persones i la Pauli també. O sigui, a mi se'm cola la cara de vergonya. El moment. No tot s'hi val. No, ho anava a dir, perquè és que realment... Desafortunadíssim. És que vull dir, no la pots liar tant com l'han liat. El vídeo, òbviament, també està borrat, Abans de la disculpa va venir borrar el vídeo, òbviament, perquè no li caigui el TikTok de tot el hate que li està caient. Però és que aquesta noia Elena Gortari té 1,5 milió de seguidors a TikTok. No pot ser, Elena Gortari, que amb tanta gent darrere seguint-te siguis capaç de pensar que és bona idea inventar-te un vídeo amb una història falsa d'assetjament quan moltes dones passen per situacions similars i no només això, sinó que estar en una situació així és molt complicat. I tu el que pots fer és aquí explicar una història i fer la brometa i vinga, palmadita a l'espatlla i cap endavant. Tu ho expliques fent una gracieta, però és que no és només una gracieta per tu, estàs fent publicitat. I tu acabaràs rebent uns diners després. O sigui, és que això és en canvi de dinero monetario. No pengen res més, Ara que ho estava mirant. És el que anava a mirar. Ara el que ha dit la Mireia, no penja res més. No. Són les disculpes Pues no a històries. A històries. No vull dir que en pengis res 24 hores marxarà. Ja podries haver-ho deixat al teu magnífic feed de persona que ets un exemple a seguir. Això... Sí. Elena Gortari, com vaig dir amb Matilda Gerf, també polèmica tela de la Matilda Gerf, no tot s'hi val i amb això no es juga. O sigui, hi ha uns límits i no es pot fer broma amb una cosa tan sèria com l'assetjament que fins i tot tu mateixa pots... Aquesta situació que has explicat... És que li pot passar a ella, perfectament. La pots passar de manera verídica. Ja m'agradaria veure com fas un vídeo si et passa això, però real, perquè fent una col·laboració amb Fructis crec que no ho faries mai. O sigui, fins i tot tens una companya de professió, que és la Pauli, que està passant per una situació exactament igual que la que descrius tu. Em sembla una vergonya el que està fent aquesta dona. Que es posi la pell de la Pauli. O sigui, empatia zero, la veritat. No, que es posi la pell de la persona com la Pauli, que està mirant aquí la història o el TikTok de la Elena Gortari. No t'has vist el vídeo, veritat, Elena, el que està passant la teva companya? És que, clar... No, és que no vull veure com li va quedar a la Pauli mirant lo de l'Elena Gortari i flipant. Jo no sé si li van preguntar al programa d'Anna Rosa si havia vist el vídeo de l'Elena... Era per dir-li alguna cosa. Però és que... No sé si farà tampoc algunes altres disculpes, més a nivell
TikTok, perquè el vídeo està penjat en aquesta plataforma... No el crec. vídeo està borrat per poder recuperar, tothom l'està criticant a full, però bueno. Sí, segur que el trobareu. Les meves dues polèmiques, té la marinera avui Molt bé avui, el contingut. M'agrada molt. És que avui hem vingut a criticar. Nits a l'estadi, va, som-hi. Nits a l'estadi. Te van a dar el pomodoro. Tindràs molts problemes. Y me están embaucando algunos de ustedes. Estos ataques son como mosquitas. Aquesta ciutat que porta el nom del nostre club. Que si no hacen ver que son del Barça, no los leería nadie ni los escucharía nadie. Que si a Monique no lo queremos, que si a Monique és de color... I això és incontestable. Avui te porto una secció especial a Nits a l'estadi. Obrim les llums de l'estadi i l'he mencionat com entre dues pistes. Avui no parlarem del futbol, sinó parlarem del bàsquet. Però també, com que és un... ara estàs contenta. És que em diu, avui com no venia el Marc, m'ha preparat una secció especialment perquè pugui participar. Perquè jo però també en tinc jo ganes. Vull parlar del bàsquet, vull parlar de la NBA. T'haig de dir, però, que trobo falta veure futbol visto en plan en directe, perquè abans cada setmana veia partits en camp real i ja he deixat d'anar i no... Mira, bueno, tu vas anar el dissabte. Tu vas passar bé, Mireia? Sí. Està molt enamorada la Mireia Molina, sí, també. punt. No estic enamorada encara. Bueno, però l'amor és bonic. Com a Sí, encara, molt punt. També, ara aquí farem una bateria. Primer de tot, per la gent que li agrada el tennis, està ara jugant-se l'ATP Monte Carlo, Masters 1000, acaba de caure l'Esberev, que ho està mirant aquí. Faig un incís. Sí? No hem comentat el tema de l'Aitana. L'Aitana també, una altra polèmica. També podria haver entrat a la meva secció, eh? Avui ha sigut... És veritat! Podria haver entrat a la meva secció. Que va haver un comunicat oficial. Li ha caigut el món a sobre perquè, com bé tots sabeu, molt resumidament, feia dos concerts a l'Estadi Bernabéu. Bueno, primer era un, després es va motivar, va posar la segona data, va omplir les dues dates, però per als problemes que estan havent-hi de que no es pot insonoritzar, bueno, de so, de que a les altes hores de la nit els veïns no volen escoltar els concerts i tal, al Bernabéu no es poden fer, va canviar les dates una altra vegada, no sé si era aquest juny o no sé quan era, i ara els ha tornat a canviar una altra vegada, però no només que les dates, sinó també el lloc, perquè no es fa al Bernabéu, es fa al Riyadh. Es diu Riyadh? Sí. Es diu Riyadh? Riyadh Metropolitan no al Wanda, Stadium. Vamos. Al Wanda, bàsicament. El fan al Wanda i la gent se l'està tirant a sobre perquè la gestió està sent fatal, coincideixen els dies que bueno, però és la mateixa ciutat, eh? El 30... Hombre, només faltava. No, home, no. Sí. Carlos, jo m'he comprat l'entrada pel Bernabéu, primer Bernabéu, que era el 30 o no sé, 26... Ah, tu te les has comprat? No. Jo em poso la pell de la gent que s'ha comprat l'entrada pel 24 de desembre de l'any passat, que he hagut de canviar al meu hotel, al meu avi, al meu no sé què, 2 vegades. Jo no li torno a comprar les entrades. No, espero ofuscar-se, la veritat. Aquest matí estava al Twitter, full crítiques de l'Aitana. M'encanta entrar a Twitter. Full crítiques de l'Aitana! De la mala gestió del seu equip, que ha de fer una retallada d'equip i canviar mig equip, mig personal, perquè és que ho estan fent fatal. On està ara ella? No està ella amb el Josai Plex? No per cert, m'estic començant a aficionar molt a la Vuelta al Mundo. Et vaig veure ahir una foto que em vas enviar veient la Vuelta al Mundo. Sí, m'està començant a tornar a agradar. Sí. Però jo era d'aquells que veia quan feia vídeos seus a la seva casa, amb la seva germana i tot això. La meva afició. Vuelta al Mundo molt top. Bueno, el que deia, pels aficionats al tennis, ATP Monte Carlo, Masters 1000. Vull dir, a qui li agradi el tennis, s'està jugant un dels tornejos més privilegiats i que m'agraden més a mi, dintre del circuit. Acaba de perdre Zverev, demà juga Carlos Alcaraz. Per la gent del bàsquet, divendres juga el Barça, Eurolliga. La NBA s'està jugant ara. Sí. Van jugar 2 partits ahir, que era avui, a la matinada. No sé qui jugava, no me'n recordo. I pels aficionats al futbol i sobretot al Barça i a la Champions i tot, avui juga el Real Madrid. Els que tingueu problemes al cor no el mireu perquè segurament guanyarà i és dur. I demà juga el Barça, que he dedicat també una cosa per demà. Aquestes últimes setmanes no puc parar de pensar amb el bàsquet, com està canviant. Just fa la secció del bàsquet la setmana que haig de fer la crònica esportiva de futbol i estic empapant-me de futbol màxim, però bueno, va. La NBA i l'Eurolliga, 2 potències que duren dècades, han anat per camins separats.
Però ara comencen a mirar-se de reüll. No sé si saps per on estic anant. Es parla que cada cop més seriosament d'una Superliga global, una competició que ajunti els millors equips del món i, sincerament, no sé si això em fa il·lusió o por. Això és real? Això és real. Com es dirà? Superliga. Ja no? Superliga del món. Del món. No se m'ha passat pel cap mai. Llavors jo em pregunto, i tindrà llocs clubs com el nostre, com el Barça, o es perdrà aquesta essència d'equip popular, de la nostra afició local? Jo no ho veig malament, Vull dir, a mi em faria gràcia que el Barça jugués contra, jo què sé, els Chicago Bulls. És que ho veig dos mons tan diferents. Tan diferents, és com que no m'ho imagino, saps? Tenen com... Fins i tot les normes hi ha algunes que són diferents, o sigui, veig tot les coses com tan separades, com dos espectacles totalment diferents, saps? Podríem dir que la NBA és més un espectacle i l'altre és més un esport? En el sentit de que si tu vas allà a veure, un et semblarà un espectacle i l'altre et semblarà un partit de bàsquet, però realment la gent que juga ho sent com un esport. Tampoc vull dir que la NBA no és un esport perquè hi ha uns jugadors i hi ha un curro igual, però sí que és veritat que si tu vas a veure, una cosa és focs artificials i ja m'entens, i l'altra pues, sembla menys tonteria i més joc. Bueno, és que als Estats Units ja és un espectacle. Vull dir, és com una, sí, tot en si és molt gran. És una pel·lícula. Sí. Potser per ells no és ni un espectacle, ja estan, o sigui, ja... estan en el seu món, sí. El Barça veu una temporada estranya. No sé si has vist molts partits del Barça d'aquesta temporada. Bueno, no et perds tampoc. Massa baixes, massa interrogants, el projecte no té una direcció clara i les lesions s'acumulen, els resultats no acompanyen i la sensació és que l'equip va fent la viu-viu. La viu-viu. M'ha fet molta gràcia, això, la viu-viu. Vull dir, estava buscant expressions que estan fent com el ruc i m'ha sortit la viu-viu. He posat la viu-viu. Cada dia aprenem una cosa nova. Cada dia s'aprèn una cosa nova. Llavors, ara se suma el cas de Damsar. No sé si l'has escoltat, aquest cas, però et farà molta gràcia. Que marxa als Nike Hub Summit, que és com una mena de draft, sense ni tan sols el permís del club. Llavors jo em pregunto, és el control qui mana aquí? Per què si un jugador jove pot prendre una decisió així sense conseqüències és que alguna cosa s'està fent malament? Vull dir que un jugador que juga al Barça, a un dels millors equips de l'Eurolliga... Damsar. Vale. Damsar. És que no sé qui. Sense el permís del club, marxi als Estats Units a una petita competició que és com un draft, sense avisar al club. Què et sembla, això? És que la cosa no hi ha serietat aquí. Però al club li pot parar els peus o no li pot parar els peus? Bueno, si ja està allà, no? Si no avisa, sense el permís del club... Bueno, a veure, si aleshores em sembla malament si té un contracte i té com uns requisits, vull dir, no em crec que en el contracte no hi hagi res de no pots marxar i no dir res. Però mitja temporada, amb els partits jugant-se, perdent-se el clàssic, és que en aquests contractes jo crec que hi ha clàusules per tot, o sigui, jo crec que això està per contractar en algun lloc. Ara ho miro, que els Nike Hoops és... Bueno, m'acaba de sortir una motxilla torneo. Deu ser com un draft de... Ara ho veurem a imatges. Partido de baloncesto organizado por la... Soc miope, no veig res. El torneo mundial de baloncesto de One. La franquicia Jordan ha reconocido dos baloncestos. Bueno. És un torneig. Bàsicament és un torneig on han anat diversos jugadors del bàsquet espanyol, com Sar, Rússics i Okeke, sense avisar el club. Bueno, potser aquests dos jugadors sí que han avisat, però el Barça no. Saps què passa? El problema no ve a més enllà que un jugador hagi marxat o no. El problema no és només un, és estructural. Fa temps que el Barça no sap quin model seguir, si competir un pressupost gran d'Eurolliga, si fer confiança als joves, si esperar a veure què passa, o aquesta incertesa no acaba de donar confiança a la pista. Vull dir, el Barça està o fem un gran pressupost per competir a l'Eurolliga, estan indecisos, o apostem pels joves, com ara Rafa Villar, altres jugadors que estan començant a pujar, i dir, bueno, anem a competir, però tampoc no una magnitud molt gran. Bueno, va passar el cas Hortel, també. Jo no sé si volen copiar una mica l'estratègia, si en el seu cap estava copiar una mica l'estratègia que va seguir el Barça de futbol amb el tema de pujar jugadors. La Masia. Sí, jo no sé com està el tema de juvenil Barça de bàsquet. No sé si
seguir la mateixa opció és la més viable, també et dic. Bueno, el Barça es troba que té moltes seccions, però això també el complementen com un club gran. Sí, clar, però jo no sé si el Barça de bàsquet a nivell de competitivitat i a nivell de nivell, bàsicament, a nivell de ser millors, està que es podia seguir la mateixa estratègia que amb el Barça de futbol, que pujant a gent jove ja tiren molt, saps? Bueno, no té una mala base, el Barça. O sigui, alguna ajuda sí que podien tenir, però no crec que es basi tot en... És que jo crec que en el Barça de futbol s'ha fet molt bé perquè s'ha pujat a gent molt concreta i que destaca molt. I jo no sé si amb el Barça de bàsquet això es podria fer igual, però bueno. Sí, però també té uns inconvenients, que és que el Barça B està últim a primera ref. Jo crec que s'ha de fer una combinació de moltes coses, la veritat. Pujar algun, fer un canvi per aquí, un canvi per allà... A veure, també la situació d'ara del Barça bàsquet no està tampoc molt malament. En moments de temporada ha estat crítica la temporada del Barça. La cosa és, ens volem comparar molt amb el Real Madrid i volem recordar a la gent, i sobretot els socis del Barça, és que el Real Madrid solta una secció, que és el bàsquet. El Barça té handball, hockey, el futbol sala compta. Futbol sala. Bueno, el femení també compta, Femení, bàsquet, handball, hockey, futbol sala... I abans també tenia hockey el gel. No té. Hòstia, t'imagines natació de sobte? Clar. Bueno, para. Però no està en atletisme. El Barça també té secció d'atletisme. Sí. Pues ni idea. Llavors, fent un giro, estic mirant una nova sèrie que et recomano, que es diu La Nueva Jugada. És una nova ficció de Netflix que retrata una dona al capdavant d'un club professional de la NBA. Una dona forta, amb poder i ambició. I em fa pensar que potser això és el que ens falta aquí, una mica de lideratge. Al Barça. Al Barça. De bàsquet. Crec que ens falta una mica de lideratge, algú que sàpigui cap a on va i que no es deixi arrossegar pels egos. La Nueva Jugada. La Nueva Jugada. Te la recomano moltíssim. Nueva Jugada. No, míratela, segur que t'agradarà, És una sèrie de 10 episodis on protagonitza aquesta noia d'aquí, que es diu Elisa Reese. No, el meu anglès no és molt bo, però bueno. On una fiestera reformada debe demostrar que es una buena empresaria cuando, sin esperarlo, acaba a cargo del equipo de baloncesto profesional de su familia. Bueno. Los Angeles Waves, es diu. Ai, em sona molt, perquè hi ha una actriu que em sona. Mira-te-la perquè està bastant top, Vull dir, a mi m'agrada bastant. Llavors, per acabar, vull explicar que el Barça... Bueno, el bàsquet està canviant i el Barça no espavila, pot quedar-se una mica enrere. Però bueno, esperem que l'any que ve hi hagi un projecte més esperançador. Bueno, al final ha d'acabar aquesta temporada, vull dir, estem competint a totes les competicions, però molaria que l'any que ve el Barça si estigués bastant més forts. I ara, canviant, t'he preparat un quiz. Un quiz. Perquè la Laia Bonjorn Q-U-I-Z és una persona experta a la NBA. No, experta no. I sobretot el seu equip preferit, els Chicago Bulls. I t'he preparat 5 preguntes. A la meva defensa diré que experta no sóc i que realment, per què has portat els Bulls? Perquè sé que vas anar... Perquè vaig anar a Chicago i vaig anar a un partit dels Bulls. Nothing else. Quin és el teu equip preferit? És que no sé, perquè quan jo anava a l'ESO estava molt into Lakers. Molt. Mirava els highlights, tot. Però després, quan vaig perdre ja no m'agradava, ho vaig deixar i ara és com que tot una mica. Te la pele. O sigui, ho segueixo, però no hi ha ningú equip que digui... Buah, potser d'aquí 3 setmanes et vingui a dir... Però quin esport t'agrada? Potser... El bàsquet, però no sóc en plan... Però no mires fiel seguidora de... No mires partits. És que els fan a les 3 del matí. Ja. I si jo vaig a mirar un partit a les 3 del matí, com que no. Sí, és algun highlight per Instagram i les coses que surten per YouTube. Però, escolta, és que a veure, tan fan com per estar a les 4 del matí amb els ulls oberts davant de la tele... És locura. Potser la final, que cap allà al maig, alguna locura farem, però en fi, no sé. T'he portat 5 preguntes. La primera, en quin any van guanyar els Chicago Bulls el seu primer anell de la NBA? Te dono 4 opcions. 1989, 1991, 1993... Això m'hauries d'haver avisat, perquè m'hagués mirat... I 1995. Perdona, torna. 89, 91, 93 i 95. De la 1900. Jo crec que el 91.
El 91. Let's go. Un puntet. Heavy, eh? No, és que... Mare meva, com sigui l'única que faci bé. La Laia Bonjour em fa sempre molta gràcia. És la típica persona que diu, no, és que no he estudiat. I pam. Però això no és estudiar, això és saber. No, però aquí sempre diu el mateix. No em sé això. Ui, no. és Chicago Bull. És que no soc experta, no soc experta. Farà les 5B. No, perquè era una època que van haver-hi molts seguits, 91, 92, 93... Hi havia un any que no, però eren molt seguits tots. Quin jugador és el màxim anotador de la història de la NBA? Punt total acumulat. Abdul Jabbar, Bona jugada amb el Kahoot. Michael Jordan, LeBron James o Kobe Bryant? James. LeBron James. Ja porta 2. Però aquesta perquè va sortir fa poc la notícia, no? No en tinc ni idea. Crec que va sortir fa poc que l'havia superat a Michael Jordan. O sigui, fa poc, potser fa uns mesos. Jo he posat lo típic que posa a internet, 5 preguntes sobre la NBA. Quin va ser el famós trio dels Bulls als anys 90? Aquesta te la puc dir sense que... hòstia, com es diu el de la cara allargada? Bueno, Michael Jordan, l'altre era... Molt bé, no? Digue'm noms. Jordan, Pippen, Rodman, Jordan, Kukoc, Armstrong... No, és la primera. Cert, és la primera. Jordan, Pippen, Rodman. No sortia el nom de Pippen. Quin equip va guanyar les finals de la NBA el 2023? Hòstia, just quan no estava viciada, tu. No hi ha opcions aquí, o què? Sí. Warriors, Bucks, Nuggets, Celtics. El Warriors... La segona no. O Warriors, Bucks, Nuggets, Celtics. Els Celtics. No! Els Warriors. No. Els Nuggets. Els Nuggets. No estava viciat. I per últim, no és per acabar perquè tinc una cosa preparada per després. Quin jugador dels Bulls va guanyar el concurs d'esmaixades 2 anys seguits, 2015-2016? És que m'estàs piant les èpoques que jo no mirava. Bueno. Derrick Rose, Jimmy Butler, Zach LaVine o DeMar DeRozan? Només em sonen 2 noms. Quins te sonen? Torna a repetir. El primer em va sonar... Derrick Rose, Jimmy Butler, Zach LaVine, DeMar DeRozan. Pues la primera. No! Però és com t'he dit. LaVine. Aprovat de 5-3. Aprovat. Jo, en tot cas, sempre he dit que no era experta. I tinc una cosa preparada. Mireia, posa música, que entrem a la part motivacional de Nits a l'Estadi perquè estic molt, però molt il·lusionat. El copyright. Aquest dimarts no és un partit qualsevol. Bueno, és dimecres, per cert. És una cita amb la història. El Barça torna a Europa amb una missió clara, seguir somiant en gran i acostar-se una mica més a la 6a Champions. L'equip arriba amb il·lusió, amb força i amb aquell orgull que només sent qui defensa aquesta setmana. Perquè aquest escut no pesa, inspira. Han estat anys difícils, plens de reptes i silenci. Però ara és moment de fer soroll, d'alçar la veu, de recordar a tothom que el Barça no rendeix, que el Barça lluita fins al final. Els culers ho sabem, a Europa mai estem sols. Cada aficionat des de casa, des de la grada, des del cor, és part dels que som. Junts som més que un club, som una força, som una passió, som una família. I ara toca creure, toca empènyer, toca tornar a escriure pàgines d'or amb el nostre futbol, perquè aquest equip té fam, té orgull i té un objectiu entre cella i cella, la 6a. Així que respira profund, mira al cel i crida ben fort, visca el Barça i visca Catalunya! Barça, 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 Barça! Saltarà el copi. Si a mi em va saltar l'altre dia... No saltarà. Amb la cinto tristesa, que és instrumental... No saltarà. Per cert, que tenia una cosa a la puntuació final, que si tenies 2 o 3 encerts, eres nivell Six-Man. Estàs a la banqueta, però tens potencial. Si tenies un encert... Pot ser que estiguem a la banqueta ara, però tindrem potencial. Si fes un encert, ets nivell Rocky com fos, potser t'agrada més el béisbol. Laia? No. 2 o 3 encerts, el que t'he dit, 4 encerts, nivell All-Star, et falta només un triple per fer història, i nivell 5, nivell llegenda de l'United Center, Michael Jordan estaria orgullós de tu. El United Center, top. Top, no? I això és tot de Nits a l'Estadi. Anem a l'última secció, que jo tinc cosetes preparades. La joia de la setmana. Jo també tenia cosetes preparades per a aquesta secció. En primer lloc, destacar que fa unes setmanes, concretament fa 10 dies, a Florida es va celebrar el Ultra... Ostres, pensava que deies Florida de...
Florida d'una discoteca de Fraga. Bueno, res. Tu, prou de discoteques i més centrat en els estudis, eh? No, si no he anat mai, vull dir, és techno hardcore. Doncs això, fa 10 dies, Ultra Music Festival a Florida. A mi no em paren de sortir vídeos al TikTok de les diferents sessions dels DJs i us vull destacar la de Zed, perquè... Mira, jo vull destacar una sessió... Titanium! La sessió... Què passa? David Guetta amb Fit Sia. La sessió del Zed al Ultra d'aquest any, perquè em porta a quan jo anava a sisè de primària i escoltava Trap Nation cada dia. Tu. Jo recomano un grup de música català que me va aficionar un amic meu que es diu Damià Campàs, que es diu La Ludwig Band. M'encanta. Escolteu, val molt la pena. Els has anat a veure en directe, no? Els he anat a veure en directe. Quan no eres fan, encara. Quan no era fan, em vaig enamorar. Vull dir, va ser un amor a primera vista. M'encanta que es diguin la, també està inclòs en el nom del grup. Es diuen la Ludwig Band. No a part, em vaig comprar el disc, me'l van firmar i tot, i em vaig comprar 2 camisetes. Una que la gent es pensa que porto promoció d'un restaurant perquè es diu Bar Camanela, però la gent no llegeix que aquí diu la Ludwig Band. És que la gent que no és fan, jo llegeixo bar i... Bueno, Camanela bàsicament tracta d'una de les seves cançons més icòniques, que es diu Manela, la Manela. Fan total, ara? Sí, ara estic fan total, vull dir, tinc hasta una altra playlist a Spotify. Tu ets aquells que vas... Motivacionals, No, vas a la Ludwig Band i ja no tens ni playlist. Vas allà i li dius aleatori, que surti el que surti. Tot l'àlbum, perquè a més són cançons que són top i a part són com algunes molt tranquil·les i em van bé per llegir. Ara llegeixes? M'he comprat un llibre molt top. M'havies de dir quin era. Nomad United, el porto ja. En anglès? Sí, no, és en anglès. És de la media anglesa, que d'aquí records, és Twitch, però també tenen web, que parlen sobre la Premier League. La media inglesa. Sí, ara crec que ara fan llibres també amb col·laboració amb Panenka. Tu saps la Panenka? No es veu, crec. No es veu? Aquí sí, ara sí, Panenka. Es veu o no, Mireia Molina? Sí. Que tracta sobre un equip de futbol de 6a categoria anglesa que competeix a la FA Cup, i explica una mica la història del futbol anglès, que m'agrada bastant. Internationally. Fins aquí, no? No, però és en castellà. Internationally. Laia Bonjor, què t'ha semblat aquest Escolteu programa? Batllal, també. No val la pena. Sí que val la pena. No. Molt bé, no? Programa Sense el Mar, programa 14. La setmana que ve programa 15, si Déu vol. Ah, no! No, la setmana no hi ha que ve programa. Setmana Santa! No hi ha programa perquè jo me'n vaig a Balaguer. La Laia se'n va al seu magnífic poble de Badalona, perquè dic magnífic perquè he rebut molt hate, però molt hate. Per dir el que opinava, però bueno. Passarem la Setmana Santa a Badalona. I el Marc a Kuala Lumpur. Let's go! Adeu, siau, ens veiem a la pròxima. I sobretot, visca el Barça i no visca tot s'hi val, Catalunya. Elena Gortari, para d'actuar d'aquesta manera. Què és? Para d'actuar com visca el estàs Barça actuando. I visca Catalunya. Exacte. Ens veiem a la pròxima. Adeu. Amb Laia Bonjorn, Carlos Roger i Marc Garcia. Ningú no ho ha demanat, però no ens podràs deixar d'escoltar.